16 habitacions com aquesta és on dormiran els refugiats de la flota de l'Aquarius que venguin a Palma. Hi ha capacitat per fins a 25 persones. Aquí menjaran i faran vida i en aquesta cuina prepararan el menjar. La Conselleria de Serveis Socials ho té tot a punt perquè els asilats arribin en qualsevol moment. El contacte que mantenim amb Madrid no es diuen que és imminent. L'imminència pot ser demà, pot ser dijous, pot ser divendres o pot ser dilluns. Els nombres són 25 perquè són les persones que caben aquí. Nosaltres som una terra solidària, una terra que entén bé les dificultats de tantíssima gent que ho passen molt malament, i en aquest cas en el mar Mediterrani, que és una terra de trobada que s'ha convertit desgraciadament en una mar on s'hi mor moltíssima gent cada dia. El convent és propietat de les Germanes de la Caritat. El govern va arribar a un acord amb la congregació i va signar un contracte de lloguer de 6.800 euros mensuals per als pròxims 7 anys. Ara la Creu Roja s'encarregarà de gestionar-lo. 9 professionals d'aquesta entitat treballaran a jornada completa amb dos objectius: formar-los i ajudar-los perquè s'adaptin a la realitat mallorquina. Des del primer moment ja faran feina en dotar d'eines que facilitin, propicien la integració i l'autonomia de les persones acollides quan surtin dels centres. Durant la visita oficial del convent, l'Associació de Veïns de Son Rapinya ha demanat a la presidenta Francina Mangol un centre de dia per a la gent gran del barri. Un centro de día para mayores. Entonces nuestra idea era esta. De hecho, nosotros ya le habíamos echado el ojo al edificio, ¿no? Porque consideramos que sí que necesitan nuestros mayores un sitio y un sitio en su barrio. Fina Santiago, però, assegura que el convent no està preparat per ser un centre de dia perquè té molts desnivells i necessita més espais diàfans. Les 25 places d'aquestes instal·lacions pels refugiats se sumen a les 52 que hi ha a l'Albert de Palma, que atès 211 persones des que va obrir fa 2 anys. Els 600 migrants de l'Aquarius arribaren el 17 de juny a València. D'aquests, 78 ja són a França, on varen demanar asil, i la resta estan repartits a centres d'acolliment espanyols.